Bueno, a veure, el vol d'ara és el retorn igual que el de les 12, doncs començarà la campana de Sant Onofre, començarà el vol, pararà, s'agafarà Sant Vicent, pararà, després el Crist de l'Agonia, pararà, Mare de la Salut, tornarà a parar, Sant Jaume para i s'agafen cara per baix. Una vegada se quedi l'última, la més xuleta, al vol, s'anirà agafant després la Sant Vicent, Cristo, Mare de Déu i Sant Jaume. I acabarem igual, hasta que se quede la xuleta. I això serà la nit del retorn, que està fent-se de dia. El test procés i se s'acabarà quan estan tots en el vol. Vale? Vale, caballers. Paco, a la Team Santa ya no grabes, ¿no?
Guarda.
Campaners, tots a una veu! Visca la mare